Fa uns mesos em van encarregar que fes una pel·lícula d'aquesta edició del DA. Una pel·lícula que servís com un record per la posteritat. I vaig pensar, llavors no he de fer una pel·lícula, perquè les pel·lícules no han de servir per res. Llavors he de fer un aftermovie. I vaig pensar, potser es pot assemblar al de Tomorrowland del 2012, aquell que quan tenia 14 anys vaig mirar més de 50 vegades. Vaig imaginar molts slow motions, purpurina, metges californianes, banderes australianes, gent aixecant les mans, ulleres de sol d'€1 i Steve Aoki en èxtasi. Potser massa èpic per un públic que no menja ni crispetes? Per gent que només aixeca la mà per dir en realitat no era una pregunta, era més aviat un comentari? Però llavors vaig buscar què volia dir èpica. I vaig trobar que és un gènere narratiu en vers que relata gestes extraordinàries, protagonitzades per herois, déus i semideus. Llavors vaig pensar que potser l'èpica, aquí al DA, és una cosa molt diferent. Aquí no hi ha espases, ni cavalls, ni capes al vent. Potser un festival de cinema no ha de ser un lloc d'eufòria, sinó de resistència. I això, avui en dia, em sembla un gest bastant extraordinari. No saber què és Inditex perquè només portes gabardines de l'Humana. Arribar al CCCB amb els ulls tancats, sense necessitat ni d'obrir el Google Maps. Veure 3 pel·lícules seguides i avorrir-te profundament. Sortir i pagar 4,20 per un cafè mentre intentes impressionar una tia fent veure que ho has entès tot. Mentre el Raval acaba de gentrificar-se al teu voltant. Això és ser un heroi. Una altra cosa èpica és que no sé el teu nom, però sé que sempre t'asseus a la fila del mig i que tornarem a veure'ns l'any vinent. Com si això fos important, no? Fent aquest aftermovie m'he adonat que potser no venim només per les pel·lícules. Potser venim perquè fora tot va massa ràpid. I aquí, almenys, algú encara s'atreveix a fer un pla que dura més de 10 segons. Potser l'èpica no era aixecar les mans. Potser era compartir una cadira durant 2 hores sense dir res, deixar de sentir soroll i sortir una mica diferent, encara que no sapiguem explicar ben bé per què.